Nosaltres que no som ningú, som dos. Nosaltres que no som ningú, som totes. Anticapitalistes, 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 anticapitalistes. Proveer de aquellas condiciones generales de producción que no pueden autogarantizarse las clases dominantes y para ello necesitará, por un lado, integrar a su propia población y por otro lado, reprimir. Es decir, aquí estamos cogiendo básicamente la economía, la integración y el ejército, ¿no? Es como el triángulo de las Bermudas sobre el que se sustenta el Estado. Pero claro, hay una parte, en ocasiones se plantea el Estado simplemente como integración, con todo el tema este de los consensos, las hegemonías y todas estas cosas, y otras veces se plantea el Estado simplemente como coerción. De cualquiera de las maneras, el Estado no es coercitivo o integrador porque sí, sino que tiene una función. ¿Para qué? ¿Para qué está integrando? ¿Para qué está reprimiendo? Y es precisamente pues eso, para proveer de estas condiciones, ¿no? Esto no se nos puede olvidar en ningún momento. ¿Cómo integra el Estado a las clases dominadas? Las clases dominantes, pues bueno, básicamente lo que van haciendo es, por un lado, inocular la ideología que le interese a las clases populares, que hagan que de alguna manera justifiquen o al menos acepten la desigualdad social como natural. Esto es el mecanismo fundacional de un Estado más o menos como bienestante. ¿Qué pasa? Que en ocasiones este mecanismo no funciona y necesita la coerción. Es el último garante de la reproducción social y al final lo que viene a hacer es, en el momento en que se ataca el modo de producción concreto, pues reprime. Básicamente es como el último candado que le queda. ¿Qué pasa? No puede estar sistemáticamente reprimiendo. Y esto es fundamental. Hay una frase de Napoleón que es la de todo se puede hacer con las bayonetas excepto sentarse sobre ellas. Pues básicamente parte de esta idea de que no se puede estar en un estado de guerra civil permanente, ¿no? ¿Cuáles son los mecanismos de coerción básicos? Pues son el sistema judicial penitenciario y las Fuerzas Armadas, ¿no? Que esto es lo que, de alguna manera, en una tradición quizá más marxista, más clásica si quiere, es la parte del Estado a la que siempre se ha apelado. Ahora parece que está de moda justamente olvidar esta parte, ¿no? Esta parte prácticamente no existe y solamente está la parte de integración. No, o sea, están estas dos partes, pero todo esto es siempre en pro de algo más, ¿no? ¿Qué es lo que debe garantizar el Estado? Las precondiciones esenciales del desarrollo del proceso productivo y reproductivo. Más allá de si están relacionadas de manera directa o indirecta. Todo el sistema de transporte, por ejemplo, todos los puertos, toda la seguridad interior, por ejemplo, yo qué sé, para que haya un mercado interior, pues en un momento se creó la Guardia Rural, se crearon los Mossos, digo los antiguos, los de los impuestos, ¿no? Los puertos, pero también se creó la ciencia de la geografía, la academia, la medicina, son todas esas cosas que de manera más o menos directa o indirecta están relacionadas precisamente con el proceso de producción. En ocasiones que pueden entrar en cierta contradicción con el proceso de producción concreto de ese momento, pero que en un futuro te va a hacer falta. Entonces el Estado lo que hace es justo eso, plantear como si fuera una especie de capitalista total ideal, como en plan, vale, tú necesitas para obtener plusvalía, tú necesitas lo que tú quieras, pero antes tienes un paso previo, tienes una precondición que necesitas, y es que, por ejemplo, haya una vía de transporte, haya vías de comunicación, tenga sistema postal, no haya revueltas campesinas cada 2×3, es decir, una serie de cosas muy básicas que son necesarias. Pero claro, hay también una cierta tendencia a que se plantee el Estado simplemente como si fuera el brazo armado del capital, ¿no? Es simplemente una especie de anexo del capital, ¿no? Que está ahí, que dice, bueno, pues yo soy aquí quien manda, quien no sé qué, no sé cuánto. Esta visión un poco corta, yo creo que del Estado, obvia, de alguna manera, que el Estado
es una organización propia que goza de cierta autonomía relativa del capital, está relacionado con él, pero tiene cierta autonomía y que en ocasiones puede entrar en cierta contradicción con el propio capitalismo. No con todo el capitalismo, pero con esos capitalistas en concreto. Vale. ¿Por qué? Porque el capital es incapaz de producir la naturaleza social necesaria para la producción del propio capitalismo. Y esto es una contradicción que tiene. No sé, si tú estás pensando sistemáticamente en cuánto tienes que explotar, cuál es la tasa de ganancia que tienes que tener por obrero en concreto de la fábrica y tú eres el dueño de la Ford, puede estar magnífico que tú digas, tenemos que apretarle más, tenemos que apretar más, tenemos que apretar, sin embargo te olvidas que esa gente también tiene que comer, tiene que tener un sistema sanitario, tiene también que tener un sistema educativo que los eduque precisamente en esa fábrica en la que después van a estar trabajando, que los eduque precisamente en todo el tema de la jerarquía y de los horarios y todas estas cosas. Y todo eso es a lo que se dedica el Estado, ¿no? Por tanto, la lógica que tiene el propio Estado tiene una relación de cierta tensión con el mismo, ¿no? Con el capital. ¿Qué es lo que plantea el capital? Que dice, bueno, vale, entiendo que esta organización, esta manera de institucional, de externalizar precisamente todo lo que necesitamos nosotros como precondiciones, es una especie de mal necesario, de una especie de derroche, ¿no? O sea, entendemos que el Estado entendemos que tenemos que tener esa serie de precondiciones, pero claro, no podemos estar pagando todo el tiempo a una organización que simplemente no está ahí, pues, no es que esté chupando del bote, pero claro, es que cuanto más desarrollo haya del Estado, menos veces voy a poder reinvertir ese dinero de manera productiva para mí, en tanto que capitalista individual. Entonces, claro, hay una cierta tensión permanente en reducir el Estado al mínimo. Esto, el ejemplo más clásico es cuando se están generando los estados modernos y se ve el caso de Inglaterra y el caso de Francia. O el caso de Estados Unidos y el caso de Francia también. En el que los capitalistas tienen todas las precondiciones, ellos son capaces de abastecerse de todas las cosas que necesitan y por tanto no necesitan un Estado especialmente fuerte, no necesitan un Estado muy desarrollado de alguna manera. Entonces lo que van diciendo es que no necesitamos el Estado, simplemente lo que necesitamos es un servicio postal, un no sé qué y un no sé cuánto, poquita cosa, la represión y 3 o 4 cosas más. Sin embargo, en la Francia del primer imperio, lo que pasa es todo lo contrario. La burguesía tiene debilidad relativa con respecto a las clases populares y lo que necesita es el bonapartismo, ¿no? Necesita un Estado que sea más o menos fuerte, pero que de alguna manera, o sea, un Estado más intervencionista, un Estado que apoye más precisamente todo este tipo de todo el desarrollo del capitalismo, pero necesita de este Estado que es un Estado muy fuerte, pero que al mismo tiempo está ejemplificando la debilidad de la propia burguesía, de la propia clase dominante, ¿no? El Estado, en tanto que organismo, intenta que todo su sistema sea un sistema estable, sea más o menos parsimonioso, ¿no? Y para eso necesita, por un lado, una política activa de alianza y la propagación de una ideología. Aparte de propagación de la ideología, pues el clásico, ¿no? A través de los medios de comunicación, la escuela, la familia, la iglesia. También los partidos políticos, es decir, no se entiende la propagación de la ideología sin algunos think tanks, sin el PSOE, por ejemplo, en el Estado español, sin Convergencia en Cataluña. O sea, eso también va generando una ideología más allá de los medios de comunicación, que es como muchas veces se plantea todo como si hubiese una especie de, no sé, como el ojo de Mordor, ¿no? Que está mirando y que está diciendo, tenéis que tener esta ideología, ¿no? Pues no, hay otros mecanismos, ¿no? A esto Gramsci lo llamará Estado integral, ¿no? Es decir, el Estado no es solamente la institución, las instituciones
públicas, sino que son todas esas instituciones que aparentemente no son instituciones públicas, ¿no?, pero que median con la sociedad para los intereses del bloque hegemónico, ¿no?, de las clases dominantes, ¿no? Pero aparte de todo esto, también está la asunción de la ideología, no solamente a través de los medios de comunicación y del machaque mediático, que esta es una de las cosas que me parecen más interesantes que aporta la teoría marxista, vaya, que es que no me lo estoy inventando yo. Y es que hay mecanismos unos mecanismos económicos cotidianos que también te van inoculando ideología. Es decir, tú levantarte para trabajar todas las mañanas, o quien trabaje por la tarde, tener una hipoteca, decir que tienes que pagar las cosas del niño, que todo eso va generando también una ideología y también te va condicionando en tu quehacer diario y en tu forma de pensar y tal. O sea, hace un tiempo, no sé con quién hablaba, que me decían, los niños cuando dicen yo sabo, ¿no? ¿Me entendéis, no? Los niños chicos son capaces muchas veces de entender la estructura mental de los verbos, por ejemplo, en castellano, en catalán, en cualquier idioma latino. Son capaces de desarrollar la estructura de los verbos más allá de que se estén equivocando, ¿no? Pues de alguna manera, cuando nosotros nos levantamos todas las mañanas, entendemos cuál es la estructura de mecanismos de la sociedad, más allá de si somos conscientes o no de esa estructura, ¿no? Pero está ahí. Y nosotros, más o menos, como que vamos operando en función de esto, ¿no? En la política activa de alianza, vamos a ver dos cuestiones, ¿no? Las alianzas dentro del propio bloque hegemónico, ¿no? Que, claro, esto es más o menos una cosa más o menos previsible. Y de aquí el nacimiento del parlamentarismo. Imaginamos el bloque hegemónico como si fuera un bloque, pero en ese bloque no es exactamente todo lo mismo. Hay como facciones dentro del bloque dominante. Entonces, ¿qué es lo que pasa? El Estado funciona como el capitalista total ideal, es decir, como una especie de supercapitalista que está diciendo, bueno, esto lo vamos haciendo entre todos y tal, y para eso nace también el parlamentarismo. El parlamentarismo no deja de ser otra cosa que, en un momento dado, la burguesía decide poder hablar los temas, porque dicen, vale, aunque yo tenga una contradicción inherente en tanto que burgués contra el otro burgués, tengo una contradicción mayor que es la de contra el obrero. Entonces, por mucho que yo quiera ganar cotas de mercado con respecto a ti, sobre todo lo que necesito es seguir manteniendo el modo de producción. Y para ello necesitamos tener una serie de acuerdos. En ese momento nace el parlamentarismo, que no olvidemos que es con votos censitarios, es decir, con el voto de la gente que tiene dinero, es decir, con el voto de los burgueses, de la burguesía o de la aristocracia, ¿no? Cuando hablo de aristocracia, hablo de burguesía, hablo de pequeña burguesía, esto es una cosa que no he dicho antes que tendría que haber dicho. Lo estoy diciendo en términos analíticos, no en términos despectivos, ni en términos tal, sino a nivel de la sociedad, pues vamos funcionando así, ¿de acuerdo? Vale. Esto es curioso porque cuando nace el parlamentarismo, al mismo tiempo, cuando se empieza a desarrollar más el parlamentarismo, en Europa también se va desarrollando más o menos con cierto descompás, pero al mismo tiempo el movimiento obrero. El movimiento obrero, los grandes partidos socialdemócratas y la integración de los partidos socialdemócratas en el Parlamento. En ese momento, si el poder en un momento dado estaba o se discutía en esa asamblea de burgueses, que es el Parlamento, el poder acaba saliendo de allí en el momento en que los partidos socialdemócratas entran en las instituciones. En la actualidad pasaría una cosa más o menos igual. O sea que esto lo vemos como muy claro con el PSD alemán en el Reichstag, a lo mejor, pero que esto pasa en el Ayuntamiento de Barcelona, esto pasa en todos los municipios del cambio y esto pasa en el Parlamento, en el Congreso, ha pasado siempre. O sea, vale. Pero aparte de estas alianzas de tipo intraclasistas, ¿no? También hay una serie de alianzas interclasistas mediante la asunción de algunas demandas de desarrollo, desarrollando políticas racistas, políticas patriarcales, políticas nacionalistas. Es decir, necesitas también una serie de alianzas con los subalternos que te hagan de pegamento con ellos en contra de un alter.
en contra de cualquier otro. Si el otro son las mujeres, pues son las mujeres, si son los negros, pues son los negros, si son los moros, son los moros. O sea, siempre está buscando como un otro que justifique que tú eres de los míos, ¿no? Que tú, que eres un oprimido completamente, eres de los guays, estamos dentro del mismo barco y todos estamos remando, ¿no? Para el mismo sitio. Vale, esto que lo desarrolla más es Robert Jessop y Poulantzas. El capitalismo es un sistema desigualitario y que por tanto genera inestabilidad. O sea, sistemáticamente, o sea, inherentemente al propio capitalismo se genera una inestabilidad recurrente, ¿no? Vale, sin embargo, el Estado lo que busca es la estabilidad. Aquí entran sistemáticamente en contradicción. Vale. Entonces, si los capitalistas están más preocupados por el beneficio inmediato que por la estabilidad del propio Estado o por la estabilidad del propio sistema en ocasiones, es decir, su cortoplacismo en ocasiones acaba incurriendo en una lógica contradictoria consigo mismo, el Estado acabará teniendo crisis. Las crisis pueden ser de muchos tipos, pueden ser de gobierno, de régimen, de Estado, y en función del grado de descomposición que tengan los de arriba, por así decirlo, pues podemos hablar de un tipo de crisis u otra. Que se abra una posibilidad, que se abra una ventana de crisis, que se abra una brecha de crisis, no es más que haya una parte del bloque hegemónico que se esté tambaleando de alguna manera, ¿no? Que haya alguna grieta. Esto no significa de ninguna de las maneras que las clases subalternas sean capaces de revertir la situación. Es decir, no es mecánico. Tienen la posibilidad, pero tienen que actuar. O sea, no es que se caiga, no es que se desborone, ¿no? Que muchas veces cuando te hablan las teorías están más catastrofistas de, bueno, esto implosionará, ¿no? Y se caerá el Estado, se desmoronará como si fuera una especie de azucarillo en una tacita de té. No funciona así. Se dota de la salvaguarda del monopolio de la violencia a través de las Fuerzas Armadas. Cuando hablamos de Fuerzas Armadas, son Fuerzas Armadas de cara al exterior y Fuerzas Armadas de cara al interior. O sea que está todo ahí, ¿no? Justamente cuando se produce una apertura en la estructura de oportunidades políticas, cuando se produce una de estas crisis de gobierno, estas crisis de Estado, o estas crisis de régimen, estas crisis de Estado, lo que se está abriendo es una brecha dentro de la estructura de oportunidades políticas en la que tú puedes incidir. ¿Cómo incides en ello? Es el gran debate que atraviesa toda la izquierda transformadora, si es a través del parlamentarismo, si es solamente a través de los movimientos sociales, si hace falta el partido, si el partido no vale para nada, si es a través de los sindicatos, si no. Es decir, todas estas cosas, todos estos debates que no están resueltos, que podemos lanzar alguna idea, es justamente el siguiente tema. Com unes classes populars que estan desprovistes d'absolutament tot, a diferència d'altres tipus de revolucions o de processos revolucionaris, no? Com processos revolucionaris burgesos, etc., pot esdevenir el subjecte d'emancipació del canvi de tota una societat, no? I aquest és el gran hàndicap, diguéssim, de l'estratègia. Llavors, jo, pensant com organitzar una mica la introducció, faré una part que serà més llarga, no? De les hipòtesis i els debats en tot el que és tocant a l'Estat, és a dir, intentant fer també una mica d'abstracció i no fer només els debats estratègics, sinó aterrant-los a la qüestió de l'Estat, i després, de forma molt breu, un petit balanç sobre les experiències d'Amèrica Llatina i les lliçons de Grècia. De forma molt breu, perquè crec que que no soc una experta en Amèrica Llatina, per tant tampoc em puc esplaiar, no? I que en el debat poden anar sortint coses i donar 4 pinzellades i que ja en el debat anem entre totes posant coses, i després perquè amb les lliçons de Grècia, perquè és bastant proper, és una qüestió bastant actual, no? I que també reactualitza tots els debats estratègics i que també al ser tan proper només això, donar 4 pinzellades i que ja en el debat hi entrem. Començaré fent una caracterització una mica i que de fet ha sortit poc en el debat anterior, per tant ja va bé que començar per aquí, que és el procés que viu l'estat capitalista en els països del capitalisme desenvolupat a partir del final de la Segona Guerra Mundial en endavant, amb una ampliació
el que es diu una ampliació de l'Estat, que acaba assumint funcions socials que abans no assumia, o sigui, de forma molt més generalitzada. Funcions socials com poden ser temes de sanitat, d'educació, temes de vivenda, etc., que és un procés llarg, però i que no s'ha d'entendre com un procés en què això ho regala el capitalisme, sinó que és un procés que es dona precisament per una banda en un ascens del guany del capitalisme i amb un moviment obrer i uns partits socialdemòcrates forts que estan a l'ofensiva i que aprofiten aquest ascens del capitalisme. I és així com es genera el que, mal llamados, per dir-ho d'alguna manera, s'han dit els estats del benestar. En aquest moment d'ampliació de l'estat de funcions socials, el que serien les corrents de socialdemocràcia d'esquerres generen, i tota la seva àrea d'influència, generen una il·lusió d'aquest tipus d'assumpcions per part de l'Estat. És a dir, que hi poden haver millores relatives dintre de l'estructura estatal, gràcies a aquesta ampliació, i que es poden llavors anar donant passos cap al socialisme. I que aquest tipus de passos es donen també, o sigui, es donen per mitjà de reformes. Llavors, hi ha tota una teorització més o menys reflexionada al darrere, i això que entorn a la qüestió de la reforma és un dels debats clàssics, però una mica el que hi ha dues grans maneres d'encarar-la, i una és que de forma automàtica, és a dir, el que un govern assumeixi una reforma i que per tant és un govern amb un estat dintre un sistema capitalista i per tant quan assumeix una reforma normalment és perquè és assumible pel propi sistema capitalista i això és un dels grans quits de la qüestió, automàticament s'eleven com hi ha millores a les condicions de vida de les classes populars i per tant s'eleven els graus de consciència de les classes populars, com d'una forma més o menys automàtica. Estic caricaturitzant molt, però per sintetitzar. L'altra manera, diguéssim, és entendre les reformes com una possibilitat de lluita, és a dir, si l'Estat està assumint certes funcions socials i tens un moviment obrer fort, això, aprofitar certes reformes perquè hi hagin experiències per part del propi moviment obrer, és a dir, no que un partit faci una reforma i que plogui en forma de millors condicions socials, sinó que sigui el propi moviment obrer, que faci l'experiència de la necessitat d'aquesta victòria, etc., que eleva els graus de consciència en base a l'experiència concreta i a l'experiència col·lectiva d'haver aconseguit això. El que hi ha una mica en el fons de tot això és una visió dels temps polítics de forma lineal o de forma no lineal. Llavors, explico esto porque parece así como, sembla com superfilosòfic, però que no ho és tant. Una visió de les forces lineals, dels temps polítics de forma lineal, és que es poden anar acumulant forces, sigui per mitjà de reformes, sigui per mitjà de posicions en els parlamentaris, sigui per mitjà de posicions de sindicats, obrers, etc. És a dir, una acumulació lineal de forces que permeti arribar al 50+1, i que quan s'arribi a aquest 50+1 ja hi haurà el socialisme, per dir-ho d'alguna manera. Això és una mica l'esquema més o menys amb el que opera aquest tipus de concepció dels temps polítics. I també una concepció del que plantejava abans el Lito amb la diferència entre societat i estat, que es dona també amb la diferència entre lo social i lo polític, és a dir, no hi ha una traducció mecànica de les dues coses, és a dir, que si, per exemple, amb el tema de les reformes, que si el moviment obrer no fa aquesta experiència col·lectiva i no només planteja una reivindicació de tipus sindical, sinó la necessitat d'un canvi del conjunt de la societat, no hi ha una traducció política que es doni mecànicament i necessàriament, sinó que hi ha d'haver
una intervenció, no? En aquest sentit. Per posar un exemple una mica clàssic, no? Quan hi ha d'aquest tipus de traducció més o menys mecànica, quan hi ha les lluites pel sufragi universal a Anglaterra, hi havia com la il·lusió de que el sufragi universal ajustaria en la representació política la realitat social existent. Ara això ens pot semblar ingenu, és a dir, no, perquè les classes populars no tenen per què votar en favor dels seus interessos de forma objectiva, i això ens pot semblar més o menys ingenu, però en aquell moment en què el que plantejava Lytton, en un moment en què el sufragi censitari, etc., quan es planteja el sufragi universal, realment hi ha una il·lusió de que hi hagi aquesta mecànica de representació d'una societat donada amb una representació política de forma mecànica. Posar alguns exemples. Clar, la nostra experiència concreta diguéssim, de les nostres generacions és precisament la d'un retrocés i d'una crisi. Clar, això a nivell d'experiència col·lectiva, com a generacions, també ens genera que aquesta idea de l'acumulació de forces lineal i de les millores lineals que acabin portant-nos a un 50+1, etc., puguem posar-la en qüestió molt més fàcilment. És a dir, nosaltres el que hem viscut és un retrocés, nosaltres el que hem viscut és una crisi precisament d'aquell model d'estat en què s'estava assumint funcions socials que plantejava abans d'aquesta etapa d'ascens del capitalisme. És a dir, el que s'està vivint en les últimes dècades a nivell general, a nivell internacional, és el retrocés precisament i la crisi d'aquest model d'estat. Per tant, l'altra concepció del temps és el temps no lineal, és a dir, on hi ha retrocessos, on hi ha ruptures, on hi ha crisis, on es donen lluites i on hi ha conjuntures determinades. Llavors, aquí reprenc el marron que m'ha enviat el Lito de les crisis de Gramsci, etc. I donaré 4 pinzellades i ja si al debat surten més coses millor, perquè tampoc no m'ho havia preparat excessivament la part aquesta. Però la caracterització que fa Gramsci de l'hegemonia, però sobretot dels blocs hegemònics, és a dir, d'aquells blocs que dominen el conjunt de la societat o que la dirigeixen o què tal, és que són heterogenis. És a dir, que no hi ha un bloc homogeni de capitalistes que tenen tots els mateixos interessos de forma conjunta i que van tots a la una. I que precisament l'anàlisi que fèiem és que és per això que surt l'Estat. És a dir, que surt l'Estat en un moment donat precisament per totalitzar aquests interessos i que això genera fractures, perquè a vegades estàs privilegiant a un sector de la burgesia i a vegades, i per tant, n'estàs minoritzant a un altre. Per exemple, amb tot el neoliberalisme estàs privilegiant tot el sector financer en detriment del cert sector industrial o del cert sector agrari, i això genera certes inestabilitats i certes disputes dintre d'aquest bloc hegemònic. Aquestes fractures poden generar crisis de diversos tipus, és a dir, el que estàvem plantejant abans, crisis de govern, crisis de règim, crisis d'estat, crisis del que seria l'estat integral en Gramsci, o sigui, una crisi que permei no només a un govern o no només a una facció, sinó al conjunt de les relacions socials que sostenen una societat donada. I són aquestes situacions en què, quan es parla de conjuntura, no és que cada situació i cada context sigui una conjuntura, no, sinó que les conjuntures condensen situacions molt concretes i generen situacions disjuntives, és a dir, que es pot donar una solució cap a una banda o cap a una altra, o cap a diverses, de fet. I que això dona cabuda a una possibilitat de discontinuïtat. I discontinuïtat, en realitat, podria ser un eufemisme perfectament del que Marx deia sobre la dictadura del proletariat. O sigui, és
és un eufemisme que utilitza, llegint a Ben Said, saps? Ell planteja el tema de la dictadura del proletariat i va canviant una paraula per una altra, però en realitat no entenent aquesta discontinuïtat, aquesta dictadura del proletariat que al final ha quedat en desús per tota la tradició de l'estalinisme i tal, i que ha portat a desatendre la paraula o a desatendre la noció estratègica, que són coses diferents. Aquesta discontinuïtat és la que possibilita desbordar els marcs de les estructures d'estat amb una conjuntura donada, és a dir, això no es pot fer permanentment sinó amb una conjuntura donada. Quan diem allò del conflicte patent, diguéssim, que es dona una situació de crisi patent i que, per exemple, pot tenir, com la situació actual, una caracterització d'una crisi de règim o d'una crisi de govern, però que no toca l'os dur, diguéssim, de l'Estat, una de les maneres és posar les contradiccions sobre la taula. I l'altre dia parlàvem de l'exemple d'una mesura, o sigui, d'una mesura que plantejava l'NPA francès amb una campanya que era una pujada del salari, vull dir, relativa, que en realitat, segurament en qualsevol altre context, vull dir, una pujada del salari tampoc és la gran consigna revolucionària, ni molt menys, però que l'excusa per part dels sectors dominants era si pugem el salari se'ns fuguen els capitals. És a dir, acabem amb aquesta situació i llavors et permetia dir, si se'ns fuguen els capitals potser hem d'implementar mesures de control de capitals. Llavors et permetia arribar una mica a l'os, més enllà d'aquesta mesura que pot entendre per una banda el conjunt de la població i de les classes populars, però a la vegada rasques ja el que és l'os de l'estructura d'estat i de la propietat privada. Però aquestes conjuntures, com deia, poden resoldre's d'una manera o d'una altra. I la pròpia transició espanyola, per exemple, és l'exemple d'un tancament d'una conjuntura per dalt, d'una conjuntura no aprofitada pels partits més massius, com podria ser el PC o el PSOE en aquell moment, i en una situació en què hi ha un moviment obrer molt fort, demandes democràtiques radicals, lluites nacionals molt fortes i que es tanquen files, hi ha el gran pacte de la transició blindant una recomposició de les elits econòmiques i polítiques prèvies, és a dir, del franquisme, i tancant l'oportunitat de profunditzar en això, per portar així algun exemple com més proper. I, a més, instaurant una cosa que de forma molt forta i que condiciona moltíssim l'actuació política actual, que és la parlamentarització de la democràcia, és a dir, una legitimitat brutal a través del cop d'estat, a través de tal no sé què, que el que fa és una parlamentarització de la democràcia brutal i també de la monarquia i tal, i no sé què, que això és el gran interrogant en els estats del capitalisme avançat que tenen fortes tradicions o forta legitimitat al que seria la democràcia parlamentària. És a dir, pot tenir més o menys legitimitat un partit o un altre, però no l'estructura democràtica, que nosaltres podem fer l'anàlisi que no és democràtica, que té aquesta autonomia relativa del capitalisme, però sobretot de la societat, que tal, que no sé què, i que per tant no és una institució que estigui al servei de la població com hauria de ser una democràcia radicalitzada o una democràcia socialista o el que sigui. Llavors el tema és com una majoria de la població amb aquest tipus de tradició i amb un model democràtic així de legitimitat es radicalitza fins al punt de la ruptura, de que si veiem necessari que hi ha d'haver aquesta discontinuïtat, és a dir, el que passi d'unes estructures que com fèiem l'anàlisi, que no són neutres i que condensen una sèrie de coses i que s'ha de generar una nova institucionalitat, com es radicalitza el conjunt d'una població que
legitima aquest model democràtic fins al punt de la ruptura i que generi això, no? Aquí surten molts debats, vull dir, surten tots els debats, en realitat, no? Hi ha els debats més històrics del Front Únic, que passa perquè es fa una anàlisi en un moment donat, no? En la necessitat de reorganitzar les classes populars i la unificació d'aquestes en base a un front únic que no és un fi en si mateix, sinó que és una manera de reorganitzar les classes populars. Això són els debats que es tenen, no? Amb els PCs i amb els partits socialdemòcrates i amb les corrents revolucionàries, no? I té 1000 variables i 1000 exemples concrets que jo ara no entraré, no? Però que estan allà. I tot el debat de constituir aquests espais amb corrents que no mantenen aquest horitzó de ruptura, no? I de discontinuïtat. Tots els debats sobre l'hegemonia de Gramsci, no? També, és a dir, com es rearticula, com es dona un procés de recomposició de classe, no? I com es rearticula, i no només això, sinó com se li dona una direcció, que és el que plantejava el Lito, una direcció no d'un partit concret acotat, sinó una direcció d'un moviment real de processos de recomposició de les classes populars. Quan deia que la discontinuïtat no és un salt al buit, o sigui, quan es dona aquesta discontinuïtat d'una estructura com és l'estructura d'un estat capitalista i amb tota la seva complexitat i tal, a una altra, és perquè tens a una altra en la que saltar, en principi. I aquí és on cobren importància primer els contrapoders, és a dir, i aquí hi ha exemples des dels cordons industrials de Xile, els propis soviets, els consells obrers alemanys del 23, les milícies antifeixistes, etc. O sigui, hi ha multitud d'exemples que són òrgans d'autoorganització més representatius i més democràtics, i el tema és com es demostra en la pràctica que tenen la capacitat de resoldre la vida social millor que les estructures pròpies de la classe, o sigui, les estructures pròpies de la classe capitalista. I aquí és quan cobra sentit precisament, pren sentit la perspectiva dels contrapoders si entra en una lògica de legitimitats i de doble poder. És a dir, quan hi ha una lògica de doble poder entre els poders fàctics de la classe capitalista, sigui per mitjà de les estructures d'estat parcials o completes, sigui per altres vies, amb els òrgans dels que es dota les pròpies classes treballadores i les pròpies classes populars. La clau de tot això és que l'estratègia de doble poder no és eternitzable, és a dir, no podem pensar una estratègia de doble poder que pugui durar eternament i que ens puguem acontentar, sinó que en aquest pessimisme que jo a vegades reivindico, és que la classe capitalista té una tendència, evidentment, a recomposar-se, a blindar els seus interessos i a donar la batalla, no a deixar que hi hagi milles o no a deixar que hi hagi una situació mixta de forma molt longeva, sinó que és acotada en el temps i que s'acaba resolent cap a una banda cap a una altra, amb una recomposició de les elits polítiques, econòmiques, etc., o amb una deliberació, diguéssim, d'aquests poders cap a aquests espais. En aquests moments com més conjunturals és quan es dona aquesta necessitat d'una direcció rupturista que digui no, ara és moment d'apostar per aquests espais d'autoorganització propis i tal i no sé què, que siguin capaços de donar la batalla als poders fàctics del capitalisme. I després entrarem en Grècia, però aquí jo crec que hi ha molt debat. Que els cicles oberts a Amèrica Llatina permeten els cicles oberts a partir dels 90-2000, permeten, per una banda, reactualitzar l'antiimperialisme a Amèrica Llatina, permeten
revitalitzar les demandes democràtiques i tornar a introduir tot l'horitzó d'una societat socialista. O sigui, i aquesta és com la parte positiva, ara vamos a por la negativa, ¿vale? Però, a diferència de les altres experiències d'Amèrica Llatina al segle XX, mantenen les velles estructures d'estat i que, per exemple, tenim exemples que abans s'ha posat, com el PT del Brasil, que aquesta maquinària d'estat el que acaba fent és una cooptació brutal del PT. Les oligarquies segueixen mantenint en molts llocs pes polític, no només econòmic, i dins de governs en teoria progressistes, com podria ser, jo crec que el cas més evident és el cas d'Argentina, i els processos d'empoderament popular queden força més acotats que en les experiències prèvies del segle XX, i que això ha pogut permetre també una recomposició i perdre certes batalles, com hem pogut veure en l'últim any, jo què sé, la més recent és Macri Argentina, que això, si voleu, després entrem i tal, però són processos que són fortament estatistes, és a dir, però que són estats perifèrics o semiperifèrics, i això també és important, és a dir, que són estats que no són estats centrals, diguéssim, sinó que tal. I llavors es dona una possibilitat d'anàlisi a nivell europeu, que és que, això ens ho explicaven les companyes del Brasil, que quan veien la situació del sud d'Europa deien és que esteu vivint un procés d'americolatinizació, és una paraula superllarga, o sigui, processos molt similars a Amèrica Llatina. El cas més paradigmàtic és quan cau la Unió Soviètica, la crisi en què entra Cuba, els límits precisament d'això i de com generar lligams supranacionals. Clar, es plantejava el projecte de l'ALBA, que són els projectes amb Venezuela, Cuba, etc., però que ara semblen estar parats, llavors és com que també plantegen això, els límits propis de donar la batalla a nivell estatal, perquè precisament el capital opera a nivell internacional, les forces emergents també ho han de fer. I Grècia. El que dèiem dels elements com més de ruptura, de la fuga de capitals i tot això, Grècia és el cas paradigmàtic de no acotar en res aquesta fuga de capitals, de quan arriba realment el govern no tenir una política sobre això i que, per tant, la situació de batalla després amb la Troika és molt més feble. I l'altra és la de tancar el conflicte al final en l'arc parlamentari, és a dir, es dona un referèndum, però no s'utilitza aquest guany del referèndum per constituir aquests organismes populars d'autoorganització de base que puguin ser el germen d'una situació de doble poder o una cosa així. No, no es fa això, és a dir, es fa el referèndum, però s'acaba recapitulant sense generar tampoc espais de contrapès o una cosa així. Llavors, al final el que fa és tancar-se el conflicte en l'arc parlamentari, tancar-se el conflicte dins ja no només de l'Estat, però inclús del govern, i que aquí el marge de maniobra per fer una disputa real amb la Troika o amb els poders financers europeus és molt més dèbil, és a dir, perquè és un marge de maniobra molt més dèbil que no generant espais per fora, etc. Nosaltres que no som ningú som tots, nosaltres que no som ningú som totes.